calli i admiri, senyor Esteve. Ballat? Oh, i que bé que ha quedat. Que propi. Nosaltres venim pel desordre, veritat, companys? I tant! I per això som a Carnestoltes i visca! Visca! Encara dura aquesta vànova. Oh, sort ne tinc, trista de mi. Ai, fa 30 anys llargs que l'estic fent. I quan l'acabi, ja puc morir-me. Ja hauré patit prou en aquest món. Ei, noia! Vine, dona'm un ralet de ginesta. Ai, però què s'ha locat? És per quan passin. Sí, passen, que amb els caps de groc que apunten per allà ja en parlarem, si no quedaran tots ben remullats. Això, els llibres, els números i els sobrinos hermanos. Oh,